Bones, bueno, torno a ser jo, sóc la Laura, presentant el vídeo d'avui. Quan em referia a que tot el que podia sortir malament, sortia malament, em referia, doncs, a certes coses, com per exemple que la meva bicicleta, vale, tot i ser molt ben parida, no molt pro, vale, o sí, molt pro, però jo no, és molt ben parida, té suspensió davant, a més hem posat aquestes modificacions per poder canviar les mans, ja que fem moltes hores a sobre la bicicleta. La suspensió es pot bloquejar, això és molt ben parit, sobretot en trams de carretera o quan tens ja el cul triangle, poder-te aixecar sense quedar-te enfonsat de davant i alhora també doncs, per poder posar una mica de pes a les alforges de davant. Llavors, coses que hem tingut amb la bicicleta. És tan ben parida que no està pensada perquè facis el tonto viatjant pel món carregant unes maletes. Vale? Llavors, en un primer moment van comprar un portabultos que la veritat és que anava molt bé, una marca molt coneguda i ben parida, però quedava molt limitat de pes. Vale? A més, jo doncs, vaig agafar un punt de desconfiança. No puc dir que la meva parella ho va remenar, va desfer-ho, ho va muntar i va quedar estrany, no he dit res. I llavors doncs, vam anar al Fanatic Store de Vic, que per cert, si aneu per Vic, aneu-hi perquè són molt bons professionals i ens han ajudat molt amb tot aquest tema. A més, ens han instal·lat aquest portabultos, que és xulíssim, i ho han fet d'una manera molt fàcil i molt barata. Vale? O sigui, l'alternativa que teníem de portabultos ens va costar com més de 100 euros i una marca molt cara. Llavors, en canvi, aquesta adaptació que ens han fet ha sigut molt assequible, no recordo exactament el preu, i molt senzilla i molt pràctica. I a més puc portar 15 quilos més del que podia abans. Llavors, aquest portabultos, com funciona? Porta unes arandeles, vale, adaptables, aquí al final del quadre, com també aquí al seient. Val? Té doble forat. I això el que fa és que tu puguis posar qualsevol tipus de portabultos metàl·lic, sense la necessitat de tenir forats, perquè com veieu, aquí no té el forat de recolzament i aquí tampoc té tots els forats que normalment solen servir per enganxar. Llavors, altres coses que hem canviat, hem modificat en aquesta bicicleta tan ben parida, tan xula, que té nom, vale, es diu biciteta. Biciteta ve de que jo sóc la teta de l'Eric i de l'Astrid. Vale, llavors, coses que hi hem modificat també és que vam haver de modificar l'eix per poder portar el remolc on hi portàvem la gossa que aquests dies ha anat al cel i tenim un remolc doncs, que vam marxar de vacances juntes. Vale? Llavors, hem hagut de fer tot aquest tipus de modificacions per tal de que puguem funcionar de manera que ens agradi a nosaltres. També hem posat aquestes superbanderetes, perquè hem de recordar que anem a Itàlia, país amb molt bona fama de conductors. I ja passo a ensenyar-vos la bicicleta del meu company Albert, que ell no vol sortir, sinó que està gravant.